Tres vehicles autobomba d'atac directe contra el foc, un camió de material i dos totterrenys estaran a Sacoma des d'avui i mentre hi hagi risc d'incendi forestal. Els tres militars de la UME que hi haurà destacats faran sobretot feines de reconeixement i de manteniment dels vehicles, perquè en cas d'incendi la resposta sigui més ràpida. La primera resposta seria con helitransporte desde Valencia, que llegarían aquí a Ibiza, pues en un plazo máximo de 3 horas. Estamos hablando que desde que se nos activa, en 3 horas podríamos estar sacando los vehículos por la puerta d'estas instalaciones. La presència de la UME a Ibiza va ser negociada després dels greus incendis d'aquesta dècada, amb l'acord del Consell i delegació del Govern. Ara ja són 3 les illes on hi ha presència militar. N'hi ha a Mallorca i a Menorca, però a Eivissa encara no n'hi havia. No? Per això, en col·laboració amb el Consell Insular i el Govern Balear i l'Estat, hem aconseguit que aquest any hi hagi una unitat. I en un futur esperem que també tinguem aquí, que estan valorant, poder tenir també els bombers insulars aquí a Sacoma, de manera que tota aquesta àrea d'aquí pues, serà una àrea que actuarà conjuntament i coordinadament per tot Eivissa. Els soldats dormiran a un edifici especialment habilitat per a ells. La presència de la UME va ser vital per extingir l'incendi de Benirràs l'any 2010. S'hi varen desplaçar un centenar d'efectius. 150 d'ells varen lluitar contra el foc a la Serra de Morna el 2011 i 120 militars i 30 vehicles arribats des de València ho varen fer a l'incendi d'Escobells ara fa 2 anys.